4. Televisió en streaming. Presenta... amb la col·laboració de The New Wild Geese Sabadell. La penúltima i cap a casa. Un programa amb Jordi Bussoms i Xivi Valls. Ei, bona nit, què tal? Com esteu? Benvinguts un cop més a la penúltima i cap a casa. Amb Jordi Bussoms I Xivi Valls. Com estem? Què tal, Jordi? Bé, anem fent. Com han anat les setmanes? Deus estar content avui. Estic molt content avui. Veritat? Moltíssim. Aquest cap de setmana t'ha portat alguna que et portaves temps demanant? Sí, portava 4 anys demanant-ho. Estem parlant de que el Barça... A guanyar la Lliga. Però a on? A Cornellà al Prat. Estàs molt content. I s'ha notat que era Cornellà al Prat perquè hi havia una invasió de neonazis trepitjant l'herba. Lamentable, un espectacle lamentable. T'he de dir que m'ha fet molta il·lusió perquè és que m'agradaria ser un d'ells. No ser neonazi. M'agradaria poder baixar al camp i trepitjar aquella herba que tan segur que tenen. Que és com una catifa... com una catifa persa. Sí, el camp del Cornellà. No, totes les herbes de primera divisió, menys el Getafe i el Rayo Vallecano. i el Rayo Vallecano. Un altre encara, hi ha un altre. Però són unes catifes verdes... És que és meravellós, allò. T'haig de dir que no he pogut mai baixar al camp. I fa una oloreta. Ui. L'olor de gespa acabada de tallar. Sí, jo he fet gespa a casa i sé l'olor que fa. I val la pena. Home, bonic. Doncs has d'aconseguir que tinguis una d'aquestes catifes al costat de casa. És molt complicat, perquè tinc talps. No hi ha talps. Ai, Però sí fer l'empresa. L'altre dia em vas enviar una foto d'un talp. Era maco, eh? No era gens maco. Estava difunt, el talp. Estava difunt, exacte. Sí. Ja en parlarem també d'avui. Podria penjar la foto aquesta, en realitat. Mira, mentre en parlem sortirà aquí. Si la trobo, la posarem. Sí, ja t'ho n'envies. Però quina llàstima de talp. Sí. Però no només estàs content per això. No, estic content per més coses encara. Què ha passat avui? Avui el Madrid ha fet el ridícul a Europa, que és el que hauria de fer cada puto any i no ho fa mai, cada condena. Avui l'ha fet. En Guardiola els ha humiliat 4-0. 4-0, Déu-n'hi-do. Volia portar la samarreta d'Oasis en honor a Manchester City i no hi he pensat. Llavors, estem dient que ja el Madrid està fora d'Europa. També s'ha dit que el Madrid està fora de les semis i el Barça va quedar fora de la fase de grups. Bueno. Però l'equip contra el qual va quedar fora el Barça, que és l'Inter de Milà, és l'altre que està a la final. Llavors, que t'elimini el finalista... No, però és que ens van eliminar legalment. Es van eliminar amb unes mans claríssimes que l'àrbitre no va voler evitar. Tot Europa ho sap, això. No parlarem d'àrbitres i Barça, Bueno, que era un àrbitre... No, que a Negreira s'ha de demostrar que era mentida tot. Que no va passar. Hi ha qui encara no ho creu. Bueno, a la caverna que diguin el que vulguin. A la caverna. A la central etxera. Què t'anava a dir? Bueno, per als que ens esteu veient per primera vegada i per als que no és la primera vegada però encara no sabeu què esteu veient. No sé on us he posat. Què és això de la penúltima i cap a casa? És un programa. Bé, un programa. Costa d'explicar-ho. Però... m'he parat un momentet perquè ara és quan s'ha marxat la llum però no ens hem quedat a les fosques. I d'aquí poc expliquem per què. Hi ha un progrés aquí. No ha de ser progrés. Exacte. Què t'estava dient? Sí, el programa de penúltima cap a casa. Què és la penúltima i cap a casa? Bueno, doncs realment som nosaltres dos fent una conversa d'última hora en el bar. Sí, no és un tribut a Joaquín. No. Ni a ningú que et pugui semblar. No. I bueno, doncs nosaltres vam quedar un dia i vam dir farem un programa, farem un algo i xerrarem. I ho farem, doncs, com sabem fer-ho, doncs, damunt de la barra, l'estem simulant amb una taula, òbviament. Sí. I la fem doncs, en un bar autèntic, que és el Wild Geese de Sabadell. Un bar meravellós. I això, doncs xerrem i d'entrant en portem algun convidat, cada cop més sovint. Que també en parlarem d'això. Sí. I tenim 4 seccions que les estem, doncs... Sí, s'estan afincant, no? S'estan consolidant, sí, estan guanyant protagonisme a les seccions. Ja va bé, perquè... Havia de ser un programa tot 2 seccions, cada minut, com una ràdio que van fent seccions darrere l'altra. Exacte, perquè fins ara era una miqueta catastròfic. Sí, a veure, fèiem un guió que no seguíem, i això era un problema també, perquè dedicàvem una bona estona a fer el guió, i després ens n'oblidàvem completament. Una bona estona.
O sigui, un eufemisme de 5 minuts ben bons. I... Sí, 10 minuts. I què t'anava a dir? Doncs això és més o menys el que és la penúltima capa a casa. És una conversa de sobre barra, de dues persones, entrant en un convidat, alguna secció que altra, Bàsicament, sí. que estem creant la sobre la marxa. Sí. I, Que anem progressant, anem millorant. Si comparem els vídeos d'ara amb els del principi, bueno, d'entrant tenim algun alt i baix, eh? i tant fa algun... Sí. Sí, s'ha de dir, s'ha de dir. Es reconeixen. Però bueno, anem fent. I res, si ens voleu seguir una miqueta més, per conèixer-nos o alguna cosa, Estem a tot arreu. tenim xarxes socials que estan sortint per aquí sota. Som com el pol·len a la primavera, estem a tot arreu. Exacte. Bueno, Tot arreu. és odiós, el pol·len a la primavera. Estem everywhere. Per això, ens podeu seguir, doncs, Twitter, Instagram, Twitter, Instagram... Per Instagram pot costar trobar-nos, la plataforma morada. Instagram heu de seguir el programa, Sí. no el canal. No la plataforma. Nosaltres, aquest canal que esteu veient és 4 Televisió en Streaming, 4 TBS, però en Instagram no hi som. Sí que hi és el nostre programa, la penúltima cap a casa. I res, també ens podeu escoltar a través de iVox, Spotify, Spotify, Anchor... sí, que és la filial, no? Diguem. Sí, què més? I ja està, YouTube, i d'entrar en tant fem algun directe a la plataforma morada. I tenim TikTok, però no recordem la contrasenya i no hi podem entrar. Ni la podem recuperar, perquè quan vaig posar el mail em sembla que em vaig equivocar. Sí. Perquè no he rebut mai un mail per No. confirmar contrasenya. Per tant, TikTok ja es queda. Bueno, quan creem el... Bueno, ja crearem un nou. Sí, si algú et vol veure ballar vídeos d'aquests curts, doncs És que no ho faré. que no ho farem, però si paguen molt bé, doncs ho farem. Canviem de... Home, seria divertit gravar-ho, seria, eh? Si paguen. Si no paguen és divertit. Vale. Jo no m'ho passo bé fent el ridícul davant d'una càmera. Jo no soc Robert Lewandowski. Vull dir, no? Has vist el vídeo de Lewandowski ballant? No. Va fer la ruga del Barça i Lewandowski el moviment no sabia ni com arriba i va ficar a ballar de gols i és com... Un senyor de Saps 35 que no he, anys. vist, no he vist res, de la celebració del Barça? Res. Té un moment curiós. Un moment curiós. Però que ara hem de fer, Lewandowski, que ara hem de fer la celebració en el Camp Nou, no? Com Déu mana. Allò Sí, aquest dissabte o diumenge, no sé que llavors parlen i Sí, aixequen la copa davant de tota l'afició. Això aquest de setmana. Jo he hagut a la Real, crec, i ho farem aquest cap de setmana, sí. Serà... Bueno, I ara no hi ha Piqué, ja no prometen. Quan hi havia Piqué sempre deixava anar alguna perla. Contra l'Espanyol, contra el Madrid, em valia la pena. jo vaig anar un any a veure el que hi havia. No me'n recordo, Era... Més ara l'any de l'Aitó, del Madrid cabrón, saludar campió. 2005 o 2006 vaig anar al Camp Nou. Ronaldinho. I Deco. Hòstia. No recordo qui hi havia. No va ser el dels Pebrots, em sembla. Te'n recordes que van fer la samarreta dels... Qui va ser el Puyol? No recordo, sí. Va ser el Puyol o va ser el Piqué? No, Piqué no hi era el 2006. Piqué va arribar el 2008-2009. Doncs hauria de ser el Puyol, que van fer la samarreta amb un parell de Pebrots. Pot ser. No et sona? Sí, sí que em sona d'algú. És quan van fer els Barça Tuns. Ah, sí, els tenia això, que hi havia en Belletti, en Nilsson, sí. Hòstia, Doncs vaig estar convidat... 2006 era això. Vaig estar convidat per Crec. l'empresa que gestionava tot l'espectacle. Hosti, que bé. Anava amb pulsareta, jo. Quina sort. Mira catering aquí al... Vaig anar al càtering. Ostres, si havien la porta ja, eh? No. No hi havia la porta? Quan... O sigui, a veure, O sigui, no ho vas veure, però vull dir... no el vaig veure, però perquè, clar, diguem que el meu rango era el més baix, no? Però no vas passar gat. Llavors, no. Pues si no hi havia la porta. A Can Barça això ho cuiden. Quan hi havia gaspars passava gana. Llavors, no me'n recordo qui hi havia, de president en aquell moment. La porta. Però sí que sé que, bueno, pues vaig estar allà i estava amb el director, Vale. és el que em va portar. Jo vaig fer audiovisuals, no? I ell sabia que m'agradava molt organitzar audiovisuals i espectacles, que ara em dedico a això. Sí. I en el seu moment em va dir, pues, ostres, vine, veus com ho fem. I vaig estar, saps a la cabina on està l'speaker? El que va dir, amb el número tal... Oh, quina meravella. Doncs estava en aquella cabina. Però aquella cabina en són dos, realment, vale? Una enganxada a l'altra, separades amb un vidre. Sí. I en un costat, a l'esquerra, hi havia el del micro, nosaltres estàvem a la dreta, que és el de control, que jo tenia el director que anava dient ara! I pum, sortia un petardo. Ara! I sortia un petardo. Saps? I clar, vaig veure-ho tot i després ja vam anar al càtering i suposo que quan jo ja vaig marxar, em van convidar a marxar i només van quedar los altos cargos
És quan hauria sortit a la porta i hauria sortit tothom. Ja, cava i... Cava vaig veure. Vaig veure cava, algun canapé que altre, Perfecte. i això. No, va estar guapa l'experiència. A veure, per mi el més guapo va ser poder-ho veure tot l'espectacle des d'allà dalt, vale? Que llavors a mà dreta et queda tot on estan els de premsa, saps? Sí. Veure-ho des d'allà dalt i sobre veure com ho feien. A mi el que m'interessava era ara parlen, ara foc, ara llum, ara no sé què. Això era el que a mi m'importava. Clar, evidentment. Més que el Barça, en sèrio. No, però està bé, està bé. Tu haguessis anat allà pel Barça, jo vaig anar per Evidentment. l'Oquira, no? I s'ha tallat a plorar d'emoció. Però guai, va ser una experiència divertida. Sí. Que guai. Doncs anem a explicar-los què farem avui, Què farem avui? perquè com que hem tingut una miqueta més de guió, no és que haguem tardat més, tampoc, No. però hem anat cara a barrac, com es diu, no? Cara a barraca. Anava cara a barraca, sí. Vist la porteria hem dit... Som-hi. Doncs anem a fer un sumari. El sumari. Fiquem un capçalent al sumari. No val la pena, no val la pena. Doncs, Un resumet. bàsicament, doncs, farem lo de sempre, que és traurem un tema, Sí? no en parlarem gaire d'ell, No. perquè és la nostra marca, la nostra senya d'identitat, És dir un tema i no parlar-ne gens. 4 coses i prou. O si en parlem és des de la ignorància total. No, això és de no per fet, perquè sí... És una altra característica del programa, La majoria de coses o ens les inventem, Sí, o les diem, o les tractem des de la ignorància, sí. o a vegades hem arribat a buscar a Google, a la Viquipèdia. Que tampoc és molt de fiar. Bueno, Jo crec que alguna dada real hem dit. Alguna. Jo crec que el dels júdriques estava científicament comprovat. I el dels esquimals també jo crec que va estar bastant top. vam buscar Vam buscar alguna coseta. Jo crec que era informació Avui no hem buscat res, contrastada. No hem buscat res, però perquè també és un tema bastant popular. Sí, no cal buscar res. Doncs això, avui tindrem el tema, després us parlarem d'un parell de novetats del programa, Sí. i a la segona part, A la Què tens, segona part. la segona part, a la segona part, doncs, Que sempre és la bona si és una pel·li sobre el padrino. Si no, no és mai. i en el nostre programa a vegades passa el mateix. A vegades No, no. downgrade i a vegades és... Només ha passat 2 vegades que la segona part sigui millor que la primera. Si el dia del reggaeton va ser millor la segona, també. Sí, va ser la del reggaeton. Sí. I crec que la setmana passada també. S'ha passat també. Va ser més entretinguda. Sí. Més que res perquè a la segona part vam fer molta cosa. Sí, va estar guai. Una part va estar guai. I doncs aquesta segona part tindrem un altre cop un trivial, un concurs, preguntes i coses. Sí. I després tindrem una secció que ja és un clàssic al nostre programa, Sí. que és el com es diu el teu poble. Que per als que no ho sabeu és quan nosaltres llancem una expressió i demanem que tothom ens digui pues, si té una altra manera de dir-se en el seu poble, a casa seva o allà on visqui. Que no entenc per què la gent no ens respon mai. On està la gent que mira el vídeo? Perquè sabem que hi ha gent que mira el vídeo. Per què no responen? Fot-li bronca, Jordi, fot-li bronca. Per què no responen? Perquè al YouTube, ho he mirat, tenim com 1.200 reproduccions. Per tant, és molta gent que ha vist els nostres vídeos. Per què ningú respon? Doncs perquè potser no arriba en aquest moment. Clar, només respon en Popov, la Maria Antònia i en Francesc Frank. Bueno, tant el Popov com el Francesc Frank fa temps que no responen, Sí, però bueno, 2 d'aquests són inventats nostres. Per tant, hi ha una persona aquí que és real i per què no respon? Bueno, Maria Antònia sí, pobreta. No, tinc una amiga que ha contestat, Bueno, ja ho sé, però poca gent. Hi ha poca participació. Bueno, No sé si és que no arriben a la meitat del vídeo o què passa. perdoneu que estic menjant, No menja, que s'ha de menjar. Que no ho he dit, és que fa poc que m'he llevat. Sí, exacte, jo he pensat. Jo he anat a veure el futbol avui, he pensat arribaré tard, Xavi, arribaré molt tard. He arribat al bar i encara no hi era. I no sé com encendrà això després de llevar-me fa res, però bueno. Bueno, hi ha gent que veu això per esmorzar. Sí, però sense res, sense ni la Coca-Cola, Vull dir, foten els cereals o... Jo he esmorzat coses com aquesta, però era després de sortir de la feina. Ja, Llavors- bé també, Llavors és diferent, perquè és com si, saps? Com si t'anessis a la festa. Sí, exacte. Sempre entra bé, en realitat. Mm. Sempre pot entrar bé. Bueno. Has d'estar molt malalt perquè no entri bé. Si et trobes malament, ja Això és com una frase que deia, de bones a primeres no entrarà bé. hi ha un còmic, un anime, una sèrie japonesa, com li vulgueu dir, es diu Rurouni Kenshin.
I en una de les pel·lícules, en la que explica el seu origen i que com va conèixer el seu mestre i que li va ensenyar el seu mestre, hi ha un moment que diu el mestre una frase que és: si no te gusta el sake, es que estàs enfermo. Llavors, sake, que vol dir alcohol, no és un tipus de beguda concreta. Però hi ha un tipus de beguda que es sake, no? No, realment es diu Nihonshu. Sake és com li diem nosaltres. No ho sabies, això? Era bo, això, Mira, això és la data, o sigui, aquesta confusió entre sake i Nihonshu Sí. data de la Segona Guerra Mundial. Quan van arribar els americans al Japó, van provar l'alcohol d'allí Sí. i els van dir: hòstia, que bo que està això, com es diu? Sake. I van dir: alcohol. Sake. I van dir: sake. Ah, carai, amigo. Llavors, des de llavors, és com aquesta confusió. Sake seria qualsevol tipus de destil·lat, al fons. Llavors, el que nosaltres coneixem com a sake sol ser el que es diu Nihonshu, però hi ha molts altres tipus, vull dir, que si el que s'ho traduïssim literalment, doncs, l'aguardent d'arròs, el fermentat de no sé què, vale? Però el sake realment vol dir alcohol. Ah, carai. Però això és els americans. Això és com tot, no? Vull dir, quantes vegades no utilitzem una paraula genèrica per denominar una cosa o viceversa, no? Molt sovint. Massa sovint. No? El calçat esportiu, bambes. No marca realment. Bueno, i més coses, clínics. Xuc. Xurruques. Xurrucans. Xurruques. Els quicos. Ah, els quicos. Vale. Com es diu en català, quicos? És que no tenim... No sé. Jo sé que es diu la barreja que hi ha cacauets i tal. Com es diu? Ganyips. Ganyips. Carai. Però el quico, el blat de moro torrat, sí. Quimet. Francesc. Quimet. Quimés de Joaquim. Serien els franciscos. Bueno, és que és francisquets. Tot queda a prop. Va. Què anàvem a dir? Anem a explicar el tema, perquè avui dèiem, anem a fer un programa. Sí, és un programa curt. Hem de... Jo també menjaré d'hora. Jo també, hem de dormir aviat. Cara Hem d'anar una idea. barraca, com hem dit, com igual que hem fet el guió. Cara barraca. Com a Hunt. Som-hi, presentem el tema. Gas. 1, 2, 3. Botifarra de pagès. I... No, no és el tema. Però t'apropes. Ho hem pensat, Va d'un joc, també. Sí. Va d'un joc popular, clàssic. Tothom ja ha jugat, i si no hi heu jugat, tenim un problema. Aneu set infants. I també es comença 1, 2, 3, no? Bueno, ara he fet la cantarella de la botifarra pagès. Sí. 1, 2, 3. Pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. I sempre perds. No, jo ara acabo de dir el tema. Ah, ja, sí, clar. Sí, els aplaudiments i... No, mai dic aplaudiments amb el tema. Bueno, Perquè com que des del primer dia vam fer un cartellet tan petitó i discret i ja ho arreglem a la segona temporada. Després parlarem de la segona temporada. Perquè, compte, que estem a la recta final, estem a punt d'acabar la primera temporada, sí. Portem 14 programes Estic 14, i això vol dir que només ens en queden 5. 5. Ara és quan tots heu de fer No ho havien dit que en tenim 19, Vols dir que la gent no sabia que n'hi havia 19? Crec que un cop ho vam dir. No ho sé. Però bueno, ja els hi diem ara. Queden 5 programes per que van acabar la temporada. No es preocupin que hi haurà segona temporada. Oh, i tant. La segona està confirmada ja. 4TV ens ha renovat contracte. S'ha renovat contracte. Volia fer una presentació de que dones la mà al president, però no ho podíem fer perquè nosaltres dos. Vull dir, no. Llavors, clar, quedava raro. Podem fer un muntatge, un dia? Sí, 2 clones a nosaltres, en plan... Podem fer un muntatge un dia. Bueno. Pues això. Avui parlarem del pedra, paper, tisores. Un gran joc. Qui no ha jugat? Qui no ha guanyat? Qui no ha perdut? Vull dir, a més és un joc que s'utilitza molt per a vegades de... Qui va llançar la bessura? Doncs vinga. No? És que em fa mandra. A pedra, paper, tisora. Qui renta els plats avui? Pedra, paper, tisora. Renta plats. O a l'alcohol, qui surt primer? Pedra, paper, tisora. Si és que... Feien naps prens, també. Què fèieu? Naps i prens. Què és això? En plan, naps prens. Ah, vale. I tiraves i... En plan, Vale. Sí. I depèn de què era, si senars o parells, Vale. però el nen Senars o parells. Nosaltres li diem senars o parells, Snaps, perquè el món és... o parells senars,
Però, com que recordo que jo he vist que a la província de Barcelona dèiem pares i nones. El castellà és la llengua franca, està clar. Sí, que hi ha. Avui he vist un vídeo, no diré d'aquí, que estava preocupada perquè ha baixat fins a Barcelona, ella venia del Camp de Tarragona, i diu, he estat a Barcelona i no em mantenien en català. Ja no és allò que diu, a Tarragona pots trobar-te que parles en català i et contestin en castellà, però no, és que directament no mantenien. I estava preocupada perquè, diu, el futur del català a la capital no està... Normal, això. I nosaltres no som els que el perpetuarem, perquè tal com el parlem... Bueno, però és català, això, Perquè, clar, què és català? O sigui, el català és... És un dialecte, és una evolució del llatí. Sí. D'un dialecte. Però vull dir, si nosaltres diem el que es coneix com a barbarisme i tal, segueix sent català? És a dir, si jo et dic... Sí. Si jo et dic, m'he posat la sudadera, en lloc de dir m'he posat la dessuadora... Oh, però això és anar a fer mal, perquè és com molt evident. No quedem coses tan evidents, tampoc. I si ho fem... Home, De vegades, quan parles ràpid, és que et surt. Sí. Jo ja estic acostumat a dir dessuadora, però pot passar amb samarreta o camiseta. Sí. Et pot passar amb, jo què sé, a vegades terminacions, moltes vegades diem pingüino, quan és pingüí. Pingüí. Diem, jo què sé, coses així que acabem amb l'1, amb aquest. Sí, però a veure... Jo això que no parlar català, no sé, vull dir... Ja està bé. Clar, és que jo sempre he defensat el català del carrer, no? És aquell que potser té barreja, o mescla, o no sé què seria el correcte. Jo crec que és barreja. Barreja, mescla... Sí, barreja. És barreja bona. No? No ho sé. No tinc en Pompeu Fabra al diccionari. Doncs és això. Doncs això jo crec que és el català actual. Vull dir, sí que a vegades diem alguna cosa que dius, mare meva. Però... Vergonya. A vegades diem algun tenica, vergonya ajena. Veus? Has dit ajena. Aliena. Veus? És que és molt difícil parlar-lo tota l'estona sense pensar. Bueno, tampoc ho podríem dir. Hauríem de dir bé. Veus? Ho fer expressament, el no fer expressament, Però... A mi em surt bueno, no em surt bé. Sí, a mi també, em surt bueno sempre, però ha de fer expressament. Però... I són coses que passen, coses que dius, bueno... Hi ha gent que no li agrada, que ho fem. Pues que s'hi posin putes. Així ja que t'ho dic. Es parlem com volem, com surt. També dic, que tal com anem, a vegades és difícil tenir en compte tot el... No em preocupo excessivament. Només parlo del català quan ven gent en castellans al monestir. Llavors... O sigui, si són castellans d'Espanya, sí que els hi parlo espanyol perquè mantinguin. Però quan són castellans, però són d'aquí a Catalunya que entenen el català, doncs els hi parlo un català ben bé de poble que mantinguin una puta paraula. Jo sí que parlo del català. Amb tota la mala hòstia, Tota la mala hòstia, si fotim cau un dent. Mola. Doncs... Ens hem anat, anàvem a parlar de pedra, paper, tisores. Anava a fer una rajada als espanyols. Fes-la, no et tallis. No, endavant. No t'explica molts cops que teníem 5 guies en castellà i 5 guies en francès. I que vam acabar l'estiu teníem 5 guies en francès i en castellà no ens quedava cap. O sigui, és a tornar, que dèiem pots tornar això, sisplau, quan marxis del monestir? Doncs van tornar a fer-los de castellà, van fer 5 més, ha passat un mes i ja me'n falten 2. I és que Espanya ens roba. Però no pot ser això, que a França, els francesos i els anglesos me la tornin sempre quan els diguis, sisplau, podeu tornar a sortiu, i els espanyols sempre se l'emportin a casa. Per què? Tu que és una puta aquí que et deu costar 20 cèntims, però per què se l'emporten? Quin problema tenen? És la cultura. És quina ràbia de gent. I és que m'ho remenen tot, tinc els punts de llibre allà, els llibres, m'ho toquen tot, i si em despista ja se l'han portat a casa. Jo crec que és la cultura, és el... Aquí a Espanya sempre ha sigut una miqueta de... Arreplega tot el que puguis. Toquen tot, la gent gran ho toca tot. Ui, el de tocar, és horrible. La ràbia. És horrible. I és per això que les exposicions aquí a Espanya estan totes amb vidres blindats, doble barrera, no sé què. En canvi vas a França o a Anglaterra i trobes exposicions on simplement hi ha un cordó. Perquè ningú anirà a tocar. Ningú se li acudirà, sí. Però aquí sí. S'ha de tocar tot, no entenc això, t'ho juro. Una ràbia. Cultura. Hòstia, tu. No sé, aquí a Espanya som així, som de voler-ho tocar, de si m'ho puc endur millor. Ara que no et veu, bueno,
Tu no has anat mai a un restaurant japonès, per exemple, a un restaurant xinès i han endut els bastonets, no passa res. Els bolis a l'Ikea... Sí, o sigui, comences a endur-te els bastonets i acabes enduent-te que si el bol, Sí. que si el... no sé què... Tot. Jo treballava en un bar, saps quants clients havia vist que s'enduien les copes? O són vaques, per casa. Clar, però a més s'enduien les de qualitat. És a dir, teníem cerveses que cada una tenia la seva copa especial perquè no sé què. Pum, ja l'havies vist prou, Sí, clar. Llavors acaben dient, és que ho fiqueu en qualsevol got. No, clar, és que si no te l'endús... Si no te l'endús... Així estem, és que et vergonya de veure. Vas ara de veure. Tenim alguna novetat per al programa en si? Moltíssimes. Veritat? Sí. Jo crec que una es pot veure a simple vista. T'has adonat que encara no hem quedat les fosques en cap moment? Per això es pot veure a simple vista. De fet, em fan tan mal els ulls que ho veig molt bé. I això que tampoc és que estigui fent res a l'altre món, simplement és que hem aconseguit que es mantingui tota l'estona il·luminat. S'agraeix. Sí, Ara se'n va la llum, ara és quan ens quedaríem a les fosques. Però no ens quedem a les fosques. Aita que maco. Que sí, nois, que ens hem comprat un parell de focus. He fet una inversió, ens hem tret un ronyó cada un. Ara pixarem més, perquè ja tenim un ronyó menys. S'havia de fer, Sí, a fer. s'havia de fer. Era necessari. Ja vam començar un dia i vam fer la llista de què volíem anar comprant Sí. i ja tenim alguna fet. Ara només ens queda comprar una càmera com Déu mana perquè no faci aquests talls que va fent de tant en tant i uns micros perquè puguem tenir cadascú el seu Sí, i així i per tenir un parlant entrevistat també. també. S'agrairia això. I això són les compres que hem fet. Però tenim més novetats. Moltes més. Vale. Com quina? Pues com el tema de les entrevistes. Ah, sí. Què està passant? That's very important. Ara feia dies que no estàvem sols els dos. Ostres, deu fer... Ostres, és que molt, Des de que va venir la Marta. No, però és que el dia abans de la Marta hi havia el Pol també per aquí voltant. I abans de la Marta és el... Clar, era l'aniversari. L'aniversari. I abans d'aniversari va venir la nana, Exacte. i abans d'aniversari, abans de la nana, eren tu i jo sols, però hi havia el Pol també. Sí, bueno, però va pujar un momentet i ja està. Sí, un momentet. Sí, fa bastant que els sento jo sols. Vull dir, però crec que serà la tònica, no? O almenys aquesta és la intenció. Sí, crec que ven entrevistes sempre, Ara el que hem intentat, a veure si ho aconseguim, és que fins a final de temporada cada programa hi hagi un entrevistat. I el que també volem és que la segona temporada sempre sigui així, no? Sí. És a dir, sempre tenir algú aquí, ja que sigui, encara que sigui només mitja part, una estoneta, Sí. o tot el programa. Que ens distregui una mica. Perquè si no es fa llarg, tanta estona de sols aquí, Clar, és que durant la tabarra. pensa que nosaltres ja hem parlat fa estona aquí a la barra del bar. Per tant, què més ens hem d'explicar? Algú altre que vingui aquí, segui aquí on seguiu ara, És que ens hauríem de guardar temes. En lloc de parlar de tot, ens hauríem de guardar temes per quan arriba el programa. sí, clar. Sí, sí. I tenim una proposta A veure, de logo. cert. Ara els fico en antecedents. Sí, explica-t'hi. A veure, nosaltres teníem un logo que fins ara és aquest d'aquí, Ai, dibuixador. vale? Poc se'n parla. A mi m'encanta el dibuix, ja ho he dit Sí. també del programa. Vull dir, Tenim el tovalló del paper original que va dibuixar-ho. encara el tens guardat? Bueno, més que un tovalló jo crec que era un paperet que tinc a la cartera, no? Ah, no, era un paper foli, aquell. Era foli? Sí, el tinc, Tinc a casa. Oh, guai. Tinc a casa. Que guarda-ho, Sí, que valdrà diners. Això de la diners. Doncs tenim aquest logo que esteu veient aquí. Què passa? I ja ho haureu vist en els últims programes que les marquesines, els cartellets que anem posant, hi ha una nova lletra per allà. Ui, que se'n cau el boli. Hi ha una nova lletra. Ai, l'agafo. Ui, sí. Ui, quin plano més horrible. Torna-la a tirar. Vale, doncs haureu vist que hem ficat una nova tipografia per fer els cartellets perquè es veu molt millor que la tipografia que tenim en el logo. Això és veritat. Es llegeix millor, etc. Doncs us posarem aquest altre logo, vale? El que veureu en aquest altre costat. Ara veieu els dos logos. Tot i que jo, com a al·lèrgic al canvi, m'agrada molt la calca. Ell li agrada el primer i jo l'únic que veig en el segon és que la tipografia almenys fa joc amb les tipografies que estem utilitzant últimament aquí per anunciar les coses. Sí. Llavors, està a les vostres mans. A mi m'agraden els dos, Sí, res, tu també, per tant, No tinc queixes. la decisió està a les vostres mans. Com ho farem això? Doncs ficarem una enquesta a Instagram. Com unes eleccions municipals, que a més hi ha dos candidats, doncs
Doncs com aquí durant molts anys, Senyor també molts anys, n'hi ha 3. Bueno, Però sí. 3. En el fons encara segueixen sent 2. Sí, l'altre és una mica per fer maco. I l'altre cada cop està més a l'altura d'uns altres que s'aproximen. Ja, bueno. Bueno, així estem. I en el fons, bueno, és que el mapa polític d'Espanya és horrible. És divertit, Li fa molta gràcia. A mi no, perquè sóc jo el que pateix les conseqüències després. Bueno, som nosaltres, no? Vull dir, La som tots. política... és divertidíssim. Però bueno, el que deia, que aquests són els 2 logos que ja han sobre la taula. O sigui que a les vostres mans queda decidir. Llavors farem una enquesta. Sí. Una Però és enquesta... que que voteu tots, perquè si no voteu, quin sentit té? Vull dir, si només votem jo i ell, no té cap sentit. Crec que es poden fer enquestes a YouTube. Sí. Però com o sigui, quan algú mira el vídeo pot triar. No, em sembla que hi ha algú perquè en el teu canal puguis ficar una enquesta. Ah, que guai. Bueno, la posarem la ficarem a l'Instagram i si es pot ficar al YouTube, també la posarem al YouTube. Vale, guai. I així més gent que pot votar. Pots. Vale? Doncs això és el que tenim per dir-vos per començar el programa. Sí. Què et sembla si acabem de parlar una miqueta del pedra, paper, tisora i ens fem una pausa? Vulguis? I tant. Què hem de dir? Home, Què saps de Pere Pisseres? jo del pedra, paper, tisora, a part de que he jugat molt, Qui ho va inventar? això no ho he buscat mai. Però No m'ho buscat. segur que va ser un japonès. Jo crec que no, Jo crec que és una cosa molt picaresca mediterrània, Vols dir? Saps que al Japó també el tenen? Es diu Jan Kempion. Jan campió. Jan Kempion. Jan la porta campió. Sí, més o menys. Vale, guai. I potser s'ho van inventar ells. Uf, no sé, Jo he vist gent... Pensa que molts jocs tradicionals ens acaben venint d'Àsia, Home, les dames juguen a Grècia, Sí, les dames sí. I escacs, si no estem dels escacs, però... No sé si tampoc. Però bueno, hi ha una espècie de dames també, a Àsia. No sé. Però clar, no semblen en res, vull dir... És el Go i el Mahjong, Sí. que no s'assemblen en res, però no deixen de ser unes dames. Per què els russos són tan bons jugant a escacs? Kasparov, Karpov... Jo crec que és perquè no tenen res més que fer. Hosti, deve ser molt dur, Vull dir, ser bon a escacs és molta dedicació, Moltes hores, En canvi, per exemple, ser bon pedra, paper, tisora és una qüestió d'atzar o de visió. D'anar pensant, Què farà aquest? aquest segur que acaba fent això perquè pensa que jo faré això altre. Sí. I com que tot és un cercle, no? Vull dir, un guanya l'altre, l'altre guanya l'altre, si tu fiques això jo et puc... Saps? O el puc perdre o puc guanyar, sempre. Menys en el que van inventar a Big Bang Theory. La sèrie de... Ah, amb en Sheldon. El Sheldon i el Leonard. Leonard. Que hi ha el pedra, paper, tisores, llangardaix, Spock. Sí que em sona d'algú, això. Fa alguna així, no? Quin és aquest? Aquest és l'Spock. Jo no puc, vaig esforçar molt, vale? És que és la manera que saludava l'Spock, vale? Els vulcanians. Sí, és fer això? A veure, Vaig tardar molt a aprendre a fer això, No ho saps fer? espera't. No ho saps fer? Ho havia fet, ho havia arribat a fer, espera't. Vaig tardar un temps a aprendre-ho a fer, Hòstia puta, Quan era petit... això és pitjor que... Ah, mira, veus? Si ho faig així, sí. Però girant no puc. Però de petit ho feia. Això és quasi com pitjor. No sé. Però fes-ho a càmera. Això és com quan vam fer les ombres xinesques aquí, te'n recordes? Ah, sí, m'agrada, no? Doncs, què et deia, sí. I llavors hi ha el lagarto. La gent que ens escolta el que s'acaba de perdre. Ja, La gent que no ens veu, el que saps que hi ha s'acaba de gent que només ens escolta a Spotify i diu, hòstia, aquest programa no sé què, dic, doncs l'arribes a veure, Hòstia, res a veure, les cares que fèiem. perquè em diu, Bueno, he escoltat ja el 10, i dic, uau, el veure el vol de veure. i em diu, quin despropòsit de programa, vull dir, no hi nadie al mando, o sigui, no hi nadie en el timón, i dic, no, però ningú, Clara no Codorniu, estava el timón. I dic, però l'has vist o només l'has escoltat? No, només l'he escoltat, dic, Bé, perds. és que les imatges són dantesques. Sí. Aquest sí que va ser dantesc. Aquest sí que va ser entès. Hòstia, i tant. Hòstia, Va ser molt divertit. jo m'ho vaig passar de puta Jo mare. molt bé, sí. No recordo pràcticament res. No, jo tampoc. Però... És un miracle que muntéssim i desmuntéssim bé aquell dia. Oh. Jo estava preocupat, però podíem deixar el bar sense... Vull dir, No, el vam deixar bé, el vam deixar bé. m'ho deixa tot bé, Sí, sí, És sí. increïble. És algo que...
Com diu que els borratxos arriben sempre a casa, que no sé com ho fan? La inèrcia. És un do, això, És la inèrcia, Són com cans. és com la memòria muscular. No? Sí, crec que sí. És com... Bueno, tu arribes a casa i un cop arribes a casa tot taja, hi ha tot un seguit de coses que faries, saps? Deixar les claus al mateix lloc, deixar la jaqueta, posar-te el pijama, saps? Però jo penso, la memòria muscular és que sempre... Jo quan entro al monestir al matí, entro amb tots els llums apagats i faig tots els moviments, ficar la clau aquí, ficar l'arma, no sé què, sense ser el llum. No m'hi veig, o sigui, no veig res, però faig moviments bé. És que la memòria muscular és sorprenent, això. Doncs jo crec que Fascinat. els borratxos arriben a casa més o menys per alguna similar. Sí, clar. Estiran i... Quantes vegades jo he arribat a casa i he dit, Com he arribat aquí? Sí, no sé com vaig tornar, no, ni idea. però ho vaig aconseguir. Una altra cosa és que fes alguna cosa rara pel camí, jo què sé. Que anés jugant Efectivament. que la cera se'n fes curta, en plan, bueno... Llarga. Certa. Tardes més, de tornar a casa, quan vas borratxo, tardes més perquè fas més No, vull dir que al carrer s'ha fet estret, no? Vull dir, no és un cantó... Ah, sí, hòstia. Que les voreres aquestes estan molt juntes. Són primes, són primes. Sí, això ha passat. No sé si és la primera part ha sigut prou interessant pel nostre públic, perquè bàsicament hem estat explicant què farem, què fem d'allò. Bueno, pues que s'esperin que la segona part ve... Però la segona part ho serà. La segona part ve guapa. Guapíssima. Llavors, no cal que ho iniciem des del principi, però bueno. Tornem d'aquí una estona. Molt poca estona, 10 segons. Sí, per vosaltres és res i menys. Per nosaltres... Dirà l'Oski dient... què diu l'Oski? Llavors que aquí que diu... Jordi, Xivi. Aquesta és la penúltima i cap a casa. Jordi, Xivi. Que no teniu casa o què? Jordi, Xivi, que no teniu casa o què? Ja haig de fregar... I fer caixa. Caixa. hem de fer més frases que pugui dir l'Oski. Això li demanarem el dia que vingui aquí a un programa. Sí. Perquè que sapigueu que el senyor de la Falca l'entrevistarem. Home, és un gran amic nostre, hem d'entrevistar. I ja que ha fet la Falca, doncs què menys. A més coneixereu un molt bon actor, presentador de ràdio, músic, bueno, Té tot. melanòman. Melanòman és el que li agrada. Melòman. Melòman és una altra cosa, no? Sí, jo crec que és diferent. Jo crec que és bastant diferent, sí. Melòman. Melòman. Li encanta la música. Sí, és. De fet, té una col·lecció de vinils important. Sap moltíssim. És que ens ho passarem bé aquell dia. Sí, l'Òscar és molt divertit. Jo crec No caldrà que ens documentem perquè ja ens ho dirà tot ell. Sí, no, ja explicarà. Nosaltres escoltarem i aprendrem. Que a vegades sorprenem gaire. A vegades. No et creguis. Mira, Bueno, ha portat gent bastant sorprenentment. Hòstia, hem triat bé, jo crec, però a més, que tenen coses molt interessants a explicar-nos. Jo, per exemple, no m'ho esperava en el programa de la Marta, per exemple, em pensava que parlaríem de música Parlar i vam acabar parlant del sex shop. de sex shop, va estar molt bé. I clar, parlar de música està guai perquè mola, Sí. però era més interessant l'altre, Home, i tant. perquè Sí. és algo que no estàs acostumat a parlar-la. Jo crec que De l'audiència... fet, hi ha audiència, el que passa que m'hagués agradat que ho fiquessin de comentari en el YouTube. Se no comenta ningú, segon M'ho crec. comenten per privat, saps? I em diuen, Quin vídeo? volem un programa de la Marta fent un tupper sex en el programa. Pues podem fer un especial a la segona temporada. Sí, torna a venir la Marta. Sí, que ens patrocini a la seva botiga, i si ens guanyem alguna cosa. Què més? En el de la nana... Bueno, el de la nana va ser... Sí, vas fer un riure tota l'estona. un tip de riure, mare. Jo no recordo molt, tampoc, Riure, mare de Déu. però jo recordo que m'ho vaig passar de puta mare. Recordo anar rient i jo reia amb ella. Va ser molt divertit. Sí, divertit va ser. En el de... Ostres, en el del Carreño vam aprendre bastant sobre armes i curiositats medievals i tal. És el més útil, perquè al final aprendre a fer passes és el millor que he après. Vull dir, més o menys hem anat aprenent tots. Tots aprenem, tots aprenem. Pues què? Fem una pausa? Sí, pauseta i Pauseta i tornem a tornar-hi. amb un concurset o quiz o trivia. Bueno, algo per entretenir-nos. Sí. I després ens anirem amb el com es diu el teu poble, que aquesta nit tindrem una expressió com per acabar la secció, que diguem, perquè potser és l'última. Sí, acabar-la de debò. De debò. Per última vegada. I no tornar-hi. Bueno, I feu... la temporada que ve. La propera temporada. Doncs, amics i amigues i amigues, fins aquí una estona. Fins ara. Aquesta és la penúltima i cap a casa. Jordi, Xivi, que no teniu casa o què? Que jo haig de tancar caixa i netejar, hòstia.
Ja estem aquí. Què tal? Com ha anat aquesta petita pausa? Bé, home, aquí estem. Pedra, paper o tisora? Tisora sempre. Sí? Sí, sempre queda bé, papà. Però és que paper és com... Jo crec que hauríem de buscar quin té més percentatge de guanyar. un 33,33%. No, jo crec que no, perquè jo crec que la gent sempre té tendència a fer-ne un o altre. Jo crec que la pedra és el que surt més. Farem una cosa. Una altra enquesta que posarem a l'Instagram. Vale. Que votin qui creuen que guanya més sovint. O què és el que més sovint posen ells. Vale. Jo crec, sincerament, que el que poso més sovint jo és pedra. Bueno, a veure què diuen els d'això. Els nostres telespectadors. No sé. El paper, poso molt paper, també, és veritat. És que... També s'ha de dir que sempre perdo, jo. Sempre perdo. Vull dir, si no és constant a la meva vida que... A veure. Super. 1, 2, 3, pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. Perquè seria que... Pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. Pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. Joder. Pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. Pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. Oh, m'has bé. Pues sí, normalment perdo. No s'havia reflexat en aquest directe que hem fet. Bueno, has pensat que tornaria a treure paper perquè ja havíem repetit. Sí. Jo dic, a veure si treu pedra. No. Si us he trec pedra, No. i t'hagués guanyat. Parlant de jocs, hem promès que avui tornarem a tenir un altre joc, concurs. Aquest cop jugarem els dos, anirem junts. I complim les promeses. Però, com que ja comença a ser habitual tenir un trivia o un algo, Sí. hem decidit ficar-li un nom. Home, és que som gent ben pensat. Vull dir, pensem les coses abans de fer-les. I hem dit, ostres, Fa 10 minuts, eh? Bueno, 10 minuts no, ara ja no fa 10 minuts, però vull dir... una horeta. Però fa res que ho hem escrit. Sí. Però bueno, és un nom que és en honor a un programa clàssic de la nostra terra, La televisió de Catalunya. vale? Dels nostres... La competència. És competència, clarament. Competència directa. Però, bueno, aquesta competència no em fa ràbia. No, aquesta ens cau bé. Vull dir, En el fons és com una miqueta la nostra. mare, Mare no, perquè no ens considera mai fills, per què no volen, però, home, sí que com es diu, hem mamat d'aquesta tele. Sí, és l'únic... A casa meva és l'únic que mirem. Jo Aquesta i el futbol. actualment també, abans no, abans veiem tots els canals, Jo no. sempre hi havia alguna cosa que m'agradava d'una o d'una altra, però actualment, com que tot el que m'agradava dels llocs ara ho veig a través de plataformes digitals, Clar. l'única que les notícies sempre han sigut les de la TV3. Sí, òbviament. I els programes, doncs, depèn. Mirava d'un lloc, de l'altre, i de sèries igual. Però ara les sèries les miro des de les plataformes digitals. Clar. Bueno, és que no té més. No hi ha més. Ara, doncs, quan sopo, doncs, ho em fico al YouTube, o si el meu germà té encès a la televisió, Està passant. exacte. L'està passant i a vegades a l'altre. El que surt la Juliana. Juliana. Tots són problemes. Això, tots són problemes. I el Patrick Urbano i en Serafí. No sé els noms d'ells. Sí, vinga. Són els únics programes que miro, vull dir, aquests dos, però per... Jo miro Eufòria, també. Eufòria el mires? Sí, fa molta gràcia. O sigui, fa riure de vergonya ajena. En Triquell m'agradava molt, hem de saber per això. Triquell és d'aquí, eh? O sigui, és el tip en Pau, en el cosí de Marc, que és el guitarrista en Triquell. Ja. Aquest cap de setmana van estar fent un concert a Sala Polo. Sold out, eh? Home, és que el Triquell ho està patant. Però jo no vaig dir, quan va començar a concursar el Triquell, un dia et vaig parlar d'ell, va dir que tenen un paio que és molt especial, que té un discurs molt diferent de la resta de concursants. Mira, va quedar segon i és l'únic que té èxit ara a la vida real. La noia que va guanyar no? Sí, però és un públic diferent, és com... És tot tan com premeditat... És molt típic. Sí, ho fa molt bé, o sigui, té una veu privilegiada, vull dir... Diria que en tot el programa no has d'afinar una nota, vull dir, sí, la seva veu és increïble. Però és una música que tampoc és la música que n'hi ha un concert seu. A mi el que em fa ràbia és que Eufòria jo crec que ha arribat tard, perquè el que passa que tampoc ho podíem fer abans perquè hi havia el seu homòleg, no, perquè no es deien iguals, però És molt diferent que Operació Triunfa, eh? jo crec que és molt similar al... No, és molt diferent. Un cop tu mires veus que és molt diferent. Per començar, perquè no som tan imbècils, perquè Operació Triunfo eren molt imbècils tots, o sigui, a nivell de Operació Triunfo, i que si no sabien sumar, poc els hi faltava, Tu mires els de la primera edició amb Bustamante, La Rosa d'Espanya, i companyia, si no els hi dius, no sé, on està... Fica'm, jo que sé, Múrcia en un mapa, no sé on és Múrcia. Passaré per Múrcia, mira. Aquest cap de setmana passo per davant. Exacte.
Ben curta. A sobre anem en cotxe, o sigui que Ja. parar de Múrcia és obligatòria. Ganes amb avió. No, agafem el cotxe, per això et dic que sortim a les 8 del matí d'aquí, aniré fins a Granada, Ganes, cotxes. aniré fins a Granada, llavors, clar, passo per Múrcia, que és parada obligatòria, després de... Sí, també és per obligatòria. Jo, bueno, anem amb criatures, per tant potser sí que parem a València, però normalment jo quan vaig a Almeria en cotxe, em faig tot València del tirón, saps? Ja. I ja quan arribo a Múrcia és quan paro, repostatge... De dinar... No, Encara no? no, perquè surto molt d'hora del matí. Hòstia, el pare... Acostumo a sortir a les 5 del matí i llavors la meva intenció és sempre arribar a l'hora de dinar a Almeria. Hòstia, pues... Llavors paro, un cop vaig parar a València en un Viena, que és el més típic, Sí, clar. saps? Vull dir, com em puc sentir com a casa? I vaig parar en el Viena. I després, no, el normal és que em pari a Múrcia, allà és on faig el repostatge, el cigarret, perquè mentre condueixo prefereixo no fumar. Una cosa és quan vas per ciutat, que... I és que em faria por, parar a Múrcia. Bueno, és a les afores, vull dir, Jo sé, però jo soc molt... més enllà de la carretera, A mi et senten l'accent i encara a la presó. ja, bueno, si tens aquest hàndicap, però... La plana militar, vull dir, fa molta por. El pitjor Almeria. Cartagena, Múrcia... No, a Almeria hi ha un quartell de la... A Maria va anar i hi havia el poble aquell que gravaven pel·lis de l'oeste. Sí. Està guapo. Està guapo. Però... a Almeria hi ha el quartell de la... Com es diu això? Dels que porten la cabra. És la Legión. Hi ha un quartell de la Legión, Sí, ho sé. No vol vivir en legionario. Va anar a la Legió. Vull dir, ojo, Aquí no. jo crec que... I sempre passo per davant, perquè de l'aeroport... Ara últimament vaig amb avió i de l'aeroport d'Almeria Quina por. fins al poble on vaig, passes per davant del quartelillo. I que hi ha alguna cabra per allà voltant, no? Pastura. No, les cabres estan a dins. Va. Les cabres estan a dins. És que no... és que no... Al treure una sala d'aquestes, amb tota aquesta gent, Buf, i fer-los una pregunta una mica interessant, és tan divertit. Això aquest de les banderes ens haurien pescat, tinc un conegut, dos coneguts, un exmilitar amb servei a Afganistan, L'entrevistem aquest. Ah, sí, el conec, aquest també. ja el coneixes, Sí, el conec. i un altre que és actualment militar, que potser no podria ser entrevistat perquè no li deixarien. No, però l'altre el conec i crec que és més interessant que la majoria de militars que tinc la idea. Sí, perquè realment només va anar a l'exèrcit per sortir de... Sí. Una miqueta- Saps sumar, aquest. Una mica. Que aquests que dic jo no en saben. Però aquest xaval podria ser interessant. A veure si el convencem. El que passa que, clar, viu una miqueta lluny ara, actualment. Bueno, no se'n viu ara, Ara viu a Passat Manresa. Hòstia, Com es diu això? pues, El Baix... No, a Berga, Berga no, al costat. O sigui, forma part de Berga. Gironella. No, també està al costat. Sí, ens ho diu un dia. Em surt, Va, ja sortirà, és igual. Bueno, viu per allà, Sí, ve per allà. vale? Que llavors posa-li que una hora i mitja cap aquí té ben bona, una hora i mitja, dues. L'estona. I clar, llavors on dorm, saps? Perquè surts d'aquí i jo dorms a prop. Bueno, quan siguem rics i puguem fer això, li donarem una nit d'hotel. Exacte, a Ritz de Sabadell, a Hilton de Sabadell. Que és l'Urpi? Segurament. No sé d'estar malament, l'Urpi. I és millor l'Urban. Clar, és que jo els hotels de Sabadell no els he provat mai. L'Urban és millor. Ja, Urban. Hi ha un que és l'Urban, que ja és millor. No ho sé. És de fora. L'hotel Sabadell m'han dit que està molt bé. M'han dit, perquè... Clar, és que ja visc aquí, com... Allà a Catalònia també. Hi ha el Catalònia, el Verdi... Però a l'hotel Sabadell diuen que la suite de dalt està molt guai. Sí, clar. Però clar, és que ja te l'has de comprar amb una altra intenció. O sigui, ja has d'anar a agafar-la amb una altra intenció. És a dir, un de Sabadell va a aquests llocs doncs perquè vol fer alguna cosa que a casa no. Ara torna a estar de moda llegir els hotels en plan d'una hora de cita. Clar, els Love Hotel, al Japó és molt típic un Love Hotel. Sí. Va per hores i A Barcelona torna a estar de moda. Ja està bé, això. jo em volia muntar un, però vaig pensar, És un negoci, sí, però la inversió és molt alta, Ja, però és molt bon negoci. Ara, i també volia muntar un karaoke a l'estil japonès. Això no tant, Saps com és l'estil japonès, no? És guarro o... No, Bueno, guarro o no, bueno, hi ha alguna que et denota que pot acabar-ho sent. Però és habitacions petites, ja està. amb la teva tele, Vale. Sí. un sofà Sí. i entreu al grupet. Però ja n'hi ha d'això, I llavors, clar, Però perquè a Barcelona ja n'hi ha d'això. segurament. Sí. Doncs, bueno, això és influència japonesa. Sí.
no dic ni com es diu el... Anem a entrar en matèria, va, vinga. Entrem a la secció del que a partir d'ara, quan fem algo així, un concurs, un joc o algo, N'hem fet 2 o 3 ja. ja n'hem fet dos. N'hem fet un quan vam fer el programa del Repetó, Sí. i la setmana passada un amb el Charlio. El Charlie, és veritat. Futur tècnic becari, Exacte, el Charlie. des d'aquí, records. Doncs vinga, endavant la secció 4 pics i repicó. Si no recordeu, una saga. Es diu així en honor a un programa de la casa de TV3. La TV3. La TV baixa... És que mal fa... O sigui, B baixes... Està mal... És... Perdona. Crec que està mal trobat el nom. No, crec que està bé. És massa llarg. No, però va sortir Joan Pere. Això és Televisió de Catalunya. Sí, no, però... Vull dir que B baixa, quan tu dius les sigles, Sí. d'acabar dient TV. V3. Clar, haurien de dir, com fonèticament seria correcte, no? V. B. Però ningú diu TV3. No. Vandua. No, diuen TV3. Vandelis. I clar, TV3 seria la B alta. És que la B alta i la B baixa, Per la majoria de llengües sí que la diferencien. clar, en castellà, per exemple, és la B i la V. Clar. A italià diferencien, a lituà diferencien. Com es diu en italià? A italià es diferencien en vado, que és el baix, o jo què sé, o bagno. Ah, no, però tu ho dius a la pronunciació. Les dos B es diferencien. Sí, a la pronunciació sí. Però dic, a l'hora de donar-los un nom a la lletra. No sé com es diu la lletra, ni idea. Que el castellà l'ha cagat també, perquè abans tenia la Y, que molava molt, Y, Sí. i ara li diuen Y. Per què diuen Y? No diuen Y? No, ara diuen Y, Què els hi passa? que han volgut ficar-li aquest nom. A part de ser espanyol, què els hi passa? I en una altra lletra vol fer. I la CH, No es diu CH? ara es diu Che. Problema. Però té un... O sigui, és horrible per nosaltres que hem crescut dient CH o És perquè Y. canta l'alfabet, que és més bé, no? No només queda més bé. A, B, C, D, E, F, G. Si tu pares a pensar, té sentit. Té sentit perquè, clar, si la C és la lletra més una E, no? Sí. C. Pues Sí. la CH és la lletra, la C, la H i una E. Che. I la Y passa el mateix. Ja. Té sentit. Ens sona raro. Però és que el lle pot ser ja, també. Perquè quan diuen ja, també és una Y. No, el nom de la lletra. Ja. És a dir, la D, doncs la Y. Uf, vaya ganes, Per l'amor de Déu. Estan atreçats. No, No però vull dir res, però... té sentit, en el fons. Sí. A mi no m'agrada, però té sentit. Bueno, va, quin programa tenim avui? Bueno, quin curs tenim avui? Avui hem decidit, en honor a Sheldon Cooper, Diversió com banderes. m'encantava, A mi de petit m'agradava. Fem-ho. A mi de petit m'agradaven molt les banderes. Ara ja no me'n recordo gairebé de ninguna. Jo m'agradava molt més, sí. I, bueno, el que hem decidit és que ficarem 20 banderes i haurem de decidir de quin país. Jugarem els dos junts. Sí. És a dir que... L'equip, perquè Exacte. ens sortim. I, bueno, doncs us l'anirem posant aquí, ficarem la bandereta, les opcions que ens donen i... Algunes, perquè a mi se'n donen moltes, hem vist. Fiquem l'opció 3 o 4. No, a veure, si posats a fer, Fot a fer no la ve d'aquí, no? les posarem i ja quan acabem de dir-les totes veurem els resultats. Exacte. I veurem que les hem fet totes bé. Bueno, veurem. Doncs vinga, la primera. Comencem. La primera és aquesta. Vaig fent captura de pantalla per... Sí, fes que té pantalla. Doncs vinga, aquesta primera, jo ho tinc claríssim. Caríssim Xile. Exacte. Vull dir... Secció de futbol, caríssim Xile. Tu sempre ho mires per les... Sí, perquè jo he vist molt el futbol i jo sé el futbol. Doncs direm Xile perquè... Ojo, això sona Àfrica, Faré foto. És més allargada de lo normal. A veure, anem a fer descartes. Bèlgica no és, Egipte tampoc, Perú tampoc, Finlàndia tampoc. Rússia tampoc. No, jo estic entre Eritrea aquests, que sé que té algú blau també, No me'n recordo com és la de Malàcia. o Malàisia. No me'n recordo com és la de Malàcia, però diria... Jo estic entre Malàisia i Eritrea. Doncs jo estic entre Eritrea i Kuwait, mira el que et dic. Hòstia, Kuwait no, jo diria que no. És que Malàcia diria que té un altre color. Però és vermell i blanc, Malàisia. Què, anem a per Eritrea? Ja que és l'única... La República Centroafricana Sé com que és? l'Isaac, Pensa que té 3 colors, per tant, és normal que sigui una república. Bueno, si seguís la normativa europea. sé que l'Alexander Isaac, que juga amb Suècia,
era d'Eritrea. I sé, he vist un cop la foto del seu país. Sé la forma que té el mapa, és com una forma molt estranya. Com és la República Centroafricana? Té una forma estranya, però està enmig. No, vull dir la bandera. Sé la del sud. Hòstia, no ho sé, O sigui... Uf, aquesta costarà. Què? Comencem bé. Estem a la segona i ja estem aquí. Ens la juguem a Eritrea? No, és que no és Eritrea, nega. Malàisia no em sona. Fos la república aquesta centroafricana. Sí? Sí, ándale. Vinga. Xina. Uah, és així. Xina. Aquesta la sabem easy. Vull dir, és que no cal ni... Uah! Aquesta sí. Sí, Aquesta espera't. sí, la sé. Letònia? No. Què ha de ser Letònia? No. Sí, Letònia té aquests colors, però no té l'estrella. Letònia? Però no té l'estrella. Sí, Letònia és vermell i blanc. No. Coi, que ja està tot Letònia, vermell i blanc. Letònia és vermell i blanc. Doncs Com un vermell com més rosat. una del costat ha de tenir aquest color. No, aquí no n'hi ha cap d'Europa, tio. Lituània. Sí. Aquest color. Però és diferent d'ordre. Clar. Ojo l'ordre, et recordo que soc... Sí. Ja. Ja. Què vaig explicar un dia, vale? Sí. Que la dislèxia me la juga. Coi, però Lituània és la meva segona casa. Són colors diferents. A veure, Mateix. Brasil no és, Iraq tampoc, No, és el... Dinamarca tampoc, Myanmar. Ucraïnia tampoc, Guatemala tampoc, Filipines tampoc. És el Minamar o Burundi? Jo crec que és Minamar. O Burundi, Jo vosto més per Burundi, però et faré cas. Et faré el que tu diguis. En aquesta no... Va, fot-li Miramar aquesta, a veure què... No sé on està això. Jo crec que és Burundi, però... Oh, això és Nigèria. Sí, aquesta sí. Aquesta sí. Perquè van de verd i blanc, aquesta sí. Sí, bueno, però és que a més, saps per què me'n recordo tant de la bandera de Nigèria? En el Mundial de Futbol... Sí. Sempre jugo contra Argentina. Sempre. No. Jo anava encara a l'ESO. O sigui, Fa anys aquest mundial, aquell Mundial fa anys. És el del 98. Que va guanyar França. Va guanyar França, però qui va fotre-li la pallissa a Espanya de l'hòstia? Nigèria. Espanya era molt dolents. Però una pallissa, una altra fàcil. Jordi, ho mires tu per d'allò, però és Canadà, Oh, Canadà. Oh, Canadà. Iepa, això... Aquesta és Eritrea. No, això és Arger... No, Belize. No, Belize no, Belize és la de... Belize és la de... El negre és vermell, blau i vermell i té un simbolet aquí al mig. Pues Djibouti. Aquesta que diu Djibouti. Djibouti. Sí, perquè és que... Camboya, no? Hòstia, no ho sé, Clar, és que les europees m'ho sé totes. Però que sortim d'Europa... És que aquesta... A veure, Belize no és... Mongòlia, com és la de Mongòlia? No, Mongòlia no crec, Mongòlia em sembla que és groc i taronja. No, és taronja i vermell, pot ser? Jo crec que Mongòlia no. Em sembla que és vermell i taronja. Argentina... Equador tampoc. Argèlia tampoc. No és ninguna de Sud-amèrica. Senegal tampoc. O sigui, descartem. Cabo Verde? No. Jo de veritat crec que és Djibouti aquesta. Djibouti? Ha de ser algú estrany. Cambodja també podria ser, Ojo, perquè té l'estrella aquesta, que és molt de Vietnam, això, I Cambodja està per allà al costat de Vietnam. Sí, però Surinam també. Hosti, tu no ho sé. Pensava que era més fàcil, Si pots ficar el país en un mapa, sí que els faria bé. Però això, hòstia, m'està costant, Puf, no sé, que vulguis. Jo he tirat una abans. Tu has triat? Jo he tirat l'abans i l'hem fallat, segurament, o sigui, tu, Anna. Quina impressió. Jo tiraria Djibouti, però tira el que vulgui. Djibouti. És que no em sona de Djibouti. És que Djibouti no em De sona. Camboya, Surinam. Pues fote. És que... Vinga, Surinam. Segur? Sí, fote Surinam. És que no estic sent gens segur. I tampoc és que... Va, Surinam perquè, mira, Aquesta sí, Egipte. on està Egipte? O el Yemen, una així, Yemen també la té, em sembla que s'assembla molt. Sí, però és que... No. No, Azerbaidjan no, perquè està a Eurovisió, aquests no hi són. Hòstia puta. Jo crec que és el Yemen, Yemen em sona així, jo crec que és el Yemen. Bé. Santa Lucía, on... Bueno, No l'he vist mai, la de Santa Lucía. pues fot el Yemen, és igual. Aquesta com a mínim sembla on està. Aquesta sí que sé. Hòstia, aquesta sí. Això és Sri Lanka. Sri Lanka està aquí, sí, Aquest sí que sí. El que sí que és Sri Lanka. Jo diria que sí. El lloc aquest amb una espasa em sona d'algú. O Dominica, No. Sí, és Sri Lanka. Pues fot Sri Lanka. Sí que està aquí, És Sri Lanka. Opa. Hongria. Sí. Claríssimament, les d'Europa m'ho sé totes, però Sí. sobrat. Això és El Salvador. És El Salvador. Pues Salvador, ja està, no? Sí. Pues El Salvador. I això és Armènia.
No, això és Àfrica. Això és Àfrica. No. Sàhara, sí. Àfrica no. Són musulmans, sent l'estrella. Sí, però, collons... Bueno, o sigui, el Sàhara és Jordània. Vale, per tant, és Euroàsia. Sí, bueno, ja m'entens. Jo crec que, per això, tu estàs en Jordània. Sàhara Occidental són aquests que es van independitzar a Espanya o Jordània? Diria que Jordània, joder. O el Sàhara Occidental, pot ser. Són aquests que s'estan barallant amb Marroc, crec. Tu diràs. És que Jordània no sé com és, Va, fot Jordània, és igual. Sí? Sí, no sé. Això sí que és Aràbia Saudita. Sí, és que no mundial. Aquesta la vaig aprendre també gràcies al Mundial, però el del 94. Hi havia a Coca-Cola, tenia una col·lecció de llaunes, on sortia la mascota dels Estats Units, que era el gos, i portava una bandera de cada dels països que es participaven. I Aràbia Saudita... Que me'n recordo, el primer mundial que me'n recordo, que és el de 2006, Espanya li va tocar Aràbia Saudita. Els de grups. Sempre m'ho recordo. Tenia ni 10 anys. Jodida, aquesta. A veure... Macedònia no és. No. Geòrgia tampoc. Moldàvia tampoc. Mónaco tampoc. O les Guinees... Zàmbia tampoc. No, Zàmbia tampoc. Guinea-Bissau diria tampoc. Jo crec que és equatorial. No tampoc, que poder. Burkina Faso. No. No, Burkina Faso. Guinea-Bissau no, perquè em sembla que Guinea-Bissau porta verds i grocs. No serà el Sofati. Crec. Jo crec que és l'equatorial, mira què et dic. Però és que pot ser Samoa. No sé com és Samoa. I on està Samoa? Deu ser una illa del Pacífic, Samoa. Ni idea. Ara, amb Samoa em pilla. Hòstia, el Samoa, ando. Sí que sembla que sí que sona Pacífic, És una illa del Pacífic, Samoa. però la bandera anirà puta conya me la sé. Fot Samoa, si no sabem quina és la... Vols dir? A veure, té estrelles, les estrelles no és veritat que pot ser que posi les dues Guinees, és com pregunta trampa, i deu ser una de les dues. I aquí és l'equatorial. Vinga, va, Guinea Equatorial. La Bissau no és, perquè la Bissau té grocs i verds. Uah, Per què un cargol la bandera? és com la dels... Papua, això és Papua Nova Guinea. O Vanuatu és un país? Com ha de ser un país, Vanuatu? Per què es fiquen entre les opcions d'Espanya, en sèrio, de debò? Bueno, hi ha gent que no sap com és Espanya. Hòstia, és que Palaos, per què són els països? Tenen secció de futbol, aquests? No sé molt dolents, Vull dir, Andorra els podria guanyar. Irlanda els guanyaria, aquests. Hòstia, la selecció d'Irlanda és bastant dolenta, No sé, els he vist en directe. Bueno, Clar, que tu vas a veure els partits. va guanyar contra Andorra, per això. Hòstia, vaja contra quina. 4-1. És veritat que Andorra és propietat de... De Piqué, l'Andorra. L'Andorra. Sí, l'equip Ah, l'Andorra. no la selecció, No, l'Andorra. Que l'any que ve, si l'Espanyol baixa, en Piqué podrà anar al palco com a president de l'Andorra. I estarà Piqué al palco del... Però a veure, un momentet, l'Andorra a quina... Segona. S'està segona ja. Està pujant, sí. De mica en mica anar pujant, estan segona. Collons, no ho sé, ni m'hi havia enterat. Sí, encara a mitja taula, ho han fet bastant bé. Hòstia. Ja diuen que en Piqué li farà gràcia anar al palco espanyol. Oh. Sí, divertidíssim. Va, què fiquem aquí? Papua? Puf, si no conec cap d'aquests, O Bahrein, o Papua, o Palaos, que no sé ni que existeix Palaos. O Vanuatu, és que veig... Aquest sí que no tinc ni idea. Bahrein. Perquè m'agrada, és l'única que porta accent. I aquest cargol, doncs és l'accent. Què? A l'atzar? No. Vinga. Aquesta sí. Això sona bé. Cuba. Cuba. Sí, Cuba. No té més. És Cuba. És la versió cultural estelada. I això, hòstia puta, Micronèsia? Jo estava entre les Bahamas o Micronèsia, sí. Jo crec que és Micronèsia, però no estic segur ara que m'has dit Bahamas. Són les Micronèsies. Mira. Sí, la Creu Roja. Sí. Però la versió cultural suïssa. Mira, ni Barbados, ni Nicaragua, ni Panamà, ni Bòsnia-Hercegovina, ni Congo, ni Eslovàquia, Què és això? ni Nepal. Per tant, només en queda Isles Marshall, Timor Oriental i Tonga. I jo crec que és Timor Oriental. M'estàs dient que Timor Oriental, amb aquest nom de merda, és un país i Catalunya no és un país encara? Com pot ser això? Política. Quants habitants deu tenir Timor Oriental? Tenim 20 habitants. Després ho busco. A buscar. No tenim 20... Ah, no, seria el nom de la bandera. Tenim 30 habitants. Bueno, és que jo crec que és Timor Oriental, Sí, fot Timor Oriental. Les només en queda Isles Marshall, que no em sona Isles Marshall. Oriental. A buscar. Diu que
Anem a Timor Oriental, l'haurem cagat. Ah, aquesta és Bielorússia. Sí, aquesta sanefa d'aquí. Però he estat quasi al costat. Va, que ve l'última. Espera. No hi ha Timor Oriental, la bandera és diferent. La última és... Hòstia, Ah, Timor Oriental. és Kosovo? No, aquesta cosa... Ruanda? No. Aquests colors són com els de la Ruanda, però no Ruanda. Sí, és Ruanda. És Ruanda? És Ruanda. O Granada o Ruanda. Però el marc vermell? Mira, té... Hòstia, 1,3 milions, boig. Vale, i no és la bandera. No, la bandera, dic, no, bueno. Però que està bé, és molta gent. Veus? Però no havia... 1,3 milions, és com... Com que 1,3 milions. Població. Pues té menys que Catalunya. Però que vols dir, té quasi com Lituània. Però Catalunya té quasi 7. Sí, Si no els té ja. està bé, 1,3 milions. Cap país un tindrà menys. Ruanda? No, jo crec que és l'altre, que hem dit. Granada. Si és que Ruanda o Granada... L'hem cagat bastantes, Cagat moltes, jo crec. Cagat totes, jo crec. Tu tries aquesta. Bé, posa Ruanda, però el meu posterior és de Ruanda, no sé, va. Vinga. La primera, Xile. Fuà. Òbviament l'hem encertat. Sí. La segona era aquesta. Ja sabem que no l'hem encertat. Encertats. Nosaltres hem dit que era República Centroafricana i era Eritrea. Llavors hauríem d'haver ficat Eritrea des d'un principi. Buscant Eritrea. La segona, Sí, sí, era fàcil. Aquesta L'hem l'hem clavat. Per tant, Que han dit, era Miramar, te dic que era Miramar. Nigèria també l'hem fet bé. Canadà també, òbviament. Aquí l'hem fallat. Nosaltres hem dit Surinam i era Djibouti. Bueno, és que ho hem fet una miqueta a l'atzar, aquí. He fet a... Aquesta l'hem fet bé. Jordània. Era Yemen. A Yemen, això. Aquesta d'aquí l'hem fet bé, Sri Lanka. Veus com era Sri Lanka? Aquesta Hongria, sí. El Salvador. Veus com era... aquí, incorrecte. Era Jordània. Ai, era Sàhara Oriental. Hem dit Jordània i era el Sàhara Occidental. Tan colat, Aquesta és correcta, òbviament. Sí. Aquesta, incorrecta. Joder, se m'ha estat cap dels que han dubtat, Era Guinea... Era Samoa. Hòstia. Hem dit Guinea Equatorial. Una altra que hem fet malament, Joder. perquè aquesta l'hem fet a l'atzar totalment, Sí. era Vanuatu. Que s'han inventat el país, també. La de Cuba, òbviament, l'hem fet bé. Veus? Era Micronèsia! Sí, senyor. És que em sonava molt a Micronèsia, aquesta. Aquesta l'hem fet malament. Bueno, clar, ja ho he vist. Això, sí, ho hem vist. Era Tonga. Tonga, però si no és un país, Tonga. Veus? Jo estava entre Isles Marshall, estava entre Timor Oriental, Tonga i Isles Marshall, però no em sonava Isles Marshall. De totes les altres me les sé i les havia descartat. Se té un nom a país, Tonga. Òbviament, la de Bielorússia està correcta. I, era Granada. Ja et deia jo que Ruanda no em sonava el marc... O sigui, els colors sí, però el marc vermell a mi em feia dubtar. Va parits, Te l'ha colat per tot arreu. Pues Què hem fet? Què hem fet? Hem fet 13 correctes, Està bé. 7 incorrectes. Està bé, vull dir, un bel percentatge. Bueno, sí, Està bé. més del doble. No? Sí. No hem arribat a més del doble. El doble serien 14. 6 i mig, o així està, jo crec. Mira, t'ho dic. 13 sobre 20. Veus, agafem la calculadora. On estàs, calculadora? Està bé, és un bon número. On està la calculadora al meu mòbil? Jo és el poc que el fa servir. És bo. Pues 13 dividit... Llepa. 17. 13 dividit entre 20 Fuco 20. per... Un 8. No, No serà... Has fet bé. No. Divideix 13 entre 7, sembla que surt. No es fa així. No? No. Es fa... Tinc 13 punts entre... Sí, ho he fet bé. Tinc 13 punts entre 20 punts possibles. Vale. Surt a 0,75. No, menteixo. No, 6 i mig. No. 6 i mig, sí. 20 mig. Veuràs. Dividit entre 13 per 13... No. O sigui, són 20 possibles punts. Sí, és 13 dividit entre 20 per 10. Ah, clar, faltava el per 10. Sí, que era 6 i mig. 13 Mentalment tu l'he clavat, 6 i mig. per 10. Clar, 6 i mig, jo te l'he clavat a la primera. Doncs 6 i mig, està aprovat. justet, Bueno, És un aprovat just. l'any que ve ho farem millor. Què us ha semblat, doncs, que tornem a fer un altre quiz en què no us hem fet molt cas perquè estàvem pendents de les banderes. Però, bueno, alguna m'hem explicant també de tant en tant. Només ens queda una coseta i pleguem. Sí, pleguem que és tard.
Com a secció ja consolidada, Clàssic dels clàssics. sempre que estem sols, doncs la tenim aquí, per tant la introduïm, vale? Vale. Com es diu el teu poble? Vinga. Com es diu? Com es diu què? Com es diu el què? Per començar direm que possiblement és l'última vegada d'aquesta temporada que farem aquesta secció. Perquè clar, si tenim convidats cada setmana, doncs Pues no altra tindrem feina temps. tenim, altra feina tenim. Per tant, ja que és l'última, La fem bé. La fem molt bé. bueno, en honor a que és l'última, que la matem aquí, Sí, pues... ja la recuperarem a la segona temporada, si voleu. Com li diuen al vostre poble? Rest in peace. Descansa en pau, Xavi. Exacte. Com li diuen al vostre poble? Morir-se. Vale? Nosaltres abans estàvem parlant, i hi havia el del traje de Pino. Sí, criar malves. Criar malves, aquesta sempre m'ha fet gràcia. Està. A més, és molt de pel·lícula catalana, allò de... Sí. Està criant malves. Criar malves. Què més teníem? Teníem el de... Traspassat. Sí, alliberar l'Esfinxer. Que se l'allibera és fort. Fort. Per l'última vegada. És desagradable, aquest, no? És desagradable. És una imatge... Sí. Però és veritat, els cadàvers fan això. Sí. Tenia una amiga que treballava obrint cadàvers Vale, bé. en l'hospital. Feina. Bueno, el que es diu anatomia patològica. Sí. És a dir, forense. Sí, forense. I estava estudiant per forense i feia les pràctiques a l'hospital i sí, obrien els cadàvers i deia que inclús els tenien allà en el carretó, encara no els havien obert i podies escoltar, doncs... Liam, El Liam! Què tal, Liam? Tot bé? Recordeu que el fantasma del Wild ja ara té nom, gràcies als companys del Festival de Cinema de Terror. Es diu Liam i s'està xipejant, com això diuen els joves ara, xipeando. s'està desmarcant del seu camí. No, el xipeo és que li busques parella. Ah, I el xipegen, és que en català queda molt malament, no? Xipejar. Però el xipeo és amb la nena de l'Imperial, estan aparadant, sí. que l'Imperial és el cinema de Sabadell, Estan buscant xurri. i diuen que el Liam i la nena de l'Imperial... Hi ha química, no? Ja, diuen que ja... És un match al Tinder. Exacte. Eh. També començarem a fer enquestes en l'Instagram, si me'n recordo i tinc temps, d'aquestes coses. Si estava pensant un altre dels morts, m'ho he oblidat, Estava pensant una altra manera de dir-ho dels morts, que l'oblidarà fortíssim. Bueno, s'han anat amb les potes per endavant. Sí, aquest sí. Quin era? Boig. S'ha oblidat completament. Ha vist una llum. Sí, ha vist la llum. Bueno, que està... Oh, s'ha oblidat, Quina ràbia fot això, tio. Molta ràbia. Bueno, Bo, està descansant eternament, però quin era? Hòstia, qui era? Ah, sí, ha fet un senyor Berni. un senyor Berni? ¿Tú has visto aquella peli de Muerto está mullido? Este muerto está mullido. El señor Berni, que portava els llibres de sol, en plan que ja està... No me'n recordo el nom, clar, no pillava la referència. No sé si diu Berni, però em sembla que es deia Berni. És que li fiquen la gabardina i... Sí, ja I es fan moure. Per aquí per allà, sí. És gran aquella pel·lícula. Sí, és molt gran, meravellosa. Què més? No ho sé, vull dir, jo crec que és que realment són ells els que ens ho han de dir, no nosaltres. Vull dir, Que n'hi pot haver molts molt bons, sisplau, foteu-li canya, envieu comentaris. Prometo que per la segona temporada serem una miqueta més actius a les xarxes socials Sí. i per tant ficarem l'enquesta. L'enquesta la posarem sempre també en l'Instagram. Però és que no ens dona la vida. Si estic de l'Instagram no sabeu fins on. Vull dir, cada vegada són més clients que em demanen que porti el seu i llavors no puc portar el nostre. O sigui, el nostre està descuidadíssim per culpa d'altres Instagrams que sí que estan supercuidats. Bueno, mira, però si paguen, qui paga mana. Ja, tio, però... El que dèiem el dia de l'Helena, que ser autònom és tenir molts jefes, però s'ho complim tots. Ho dius, autònom. No sé, que vosaltres, sisplau, envieu-nos comentaris. Sí. Encara que tingueu la possibilitat d'enviar-nos-ho de forma privada, com pot ser
missatges d'Instagram i tal, fiqueu en els comentaris del YouTube. I subscriviu-vos, per l'amor de Déu. Per què ningú subscriu? És veritat, això em fa molta ràbia. Si us l'esteu mirant, fiqueu el subscribe. És el que deia, no pot ser que hem tingut 1.200 reproduccions i tinguem 25 subscriptors. És impossible. Hi ha molta gent que ha vist el vídeo i no s'ha subscrit. Per què no? A mi Què us costa? Al final és clicar un botó, perquè no pagues tampoc, eh? I a nosaltres ens fa molta il·lusió. O sigui, ens doneu vida, ens doneu... Si no costa res, el Twitch, és el Twitch, vull dir. A Twitch també. No costa res subscriure's. Penseu que potser, o no, farem un directe a Twitch. I avanço. Avança. Això no t'ho he comentat. Un anticipo. No t'ho he comentat. A veure què et sembla. Hi haurà en el nostre perfil d'Instagram, Vale. hi ha un enllaç. Bé, no sé. Quan entres en aquell enllaç, hi ha les nostres xarxes socials i aquestes coses, però hi haurà un botó que fica per venir de públic. Ojo! Quan? Encara no ho sabem. Encara no sabem quan. Però els que vulgueu venir de públic a un programa nostre, comenceu a registrar-vos perquè quan el fem us avisarem per a l'ordre. Vale? No sabem quan serà. No sabem a on ni com. Pues Però n'hem marxat això. ho estem preparant perquè ens van fer una oferta. És veritat. L'oferta sigues conscients. Per tant, jo ho deixo aquí. Aneu-vos registrant. Vale? Val la pena, eh? Val la pena. Home, ens ho passarem bé aquell dia. En directe millorem. La gent que ens sabia que te veurà en directe S'ho passen molt bé. s'ho passa molt més bé que I nosaltres també ens ho passem bé amb ells. Per tant, anem a crear aquesta comunitat. Sí, fem pitjor. Vale? Anem a ser tots uns... Som friends. com es diu? Uns cierrabares. Perquè nosaltres al final som uns cierrabares. Sí, és la nostra feina. Som Sí, al currículum posa no sé què. cotxes escombra. Això és compra. El cantant de la mitjanit, no? Era? No, pujar tren de mitjanits. Ah, sí, la coral de mitjanits, sí. Cantant de la coral de mitjanit. Sí, pujar la coral, sí, cantar la coral de mitjanits. Fa molt soroll avui, això. Sí, és l'aire condicionat, que no sé per què s'engega sol. La Liam, que té fred. Ara miraré Ui. què és el que passa. Té calor. Senyors, senyores, Jordi, Coses entremig? digues. No, senyors, senyores, hi ha coses entremig, ara. Bueno, hi ha persones entre ells. Bueno, persones, vull dir. Denominacions. O sigui, si un gènere és una cosa, doncs hi ha coses entremig, per diferents gèneres. Vale. Ara, no s'ha de ser opressor. Doncs... com es diria? La més genèrica possible. Éssers? Són éssers, no? Éssers són. Persones també. Pues ja està, éssers. Mamífers, són mamífers. Mamífers que ens seguiu. Bueno, però saps que ara hi ha que tenen allò de que es pot sentir un animal. I si escollo un animal que no és mamífer? És veritat, hi ha en Xuri, el meu millor amic en Xuri, No, mamífer. No és mamífer. Tampoc és que ens miri gaire. m'ha matat una altra serp, el Xuri. La senyora Xuri, no sé quin dels dos. M'ha matat una altra serp. És una màquina de matar animals, eh? Que t'ho dic, que en mati tantes és que hi ha moltes per allà, eh? Ja, ho sé, ho sé. Quin mal rotllo, també. No em quedo tan tranquil, però si les mata, vale, Si les veu i les va... Bueno, guai. és com qui té un gat i no hi ha ratolins a casa. Tu tens un xuriguer, Dos. dos, I les que tindràs. I doncs, Hòstia, marxen, jo crec. marxen? Jo crec que marxen. Emigren? Jo crec que sí. No creen una comunitat? Si jo crec que es quedaran el pare i la mare podent i bons esperits marxaran. I buscaran un altre niu i un altre... Suposo, no sé com va. Oye, quan marxen serà molt greu, perquè és que ara Ah, això... fan molta companyia. Ah. És com, hòstia, si marxen de cop ara, què faré jo? Busca a Wikipedia a veure com actuen. Bueno, Wikipedia potser no és el millor lloc. Sé ben sinistrar, hem de comprar un guà d'aquells forts, en plan, allò. És que clar, si truques al CEPA, potser se l'enduen. És que no vull tocar el CEP, per això t'ho dic. Que se l'emporten segur. No es diu CEPA, es diu... Són hippies, Però... No, hippies. és la policia dels animals. Són de la CUP. No vull saber res, Procona... No sé. Bueno, però compreu un guant d'aquesta guapo i el sinistrarem, Xuri. Però hauràs de veure algun tutorial al YouTube. No, el sud-americà m'ho s'agrada, vull dir. Qui m'ensenya a tocar la guitarra? Un sud-americà que toca la guitarra. Sí, no, a veure... M'ensenya a muntar un moble a l'Ikea, un sud-americà. Són fantàstics per fer tutorials. Vull dir, jo tenia un amic que deia que fins que no has fet un tutorial a YouTube, no ets reconegut com a llatinoamericà. Pues ja està. Pinche, ja està. No va dir aquestes paraules exactes, però he intentat decorar-ho el màxim possible per no ofendre a la comunitat.
Que tampoc ens escolta. En 15 els oferia. Para ser un sudaca de verdad tienes que haber hecho un tutorial. No. Ah, sudaca, vale. Sabies que teníem les cames curtes, o Ai, no parlava de si tenien coll o no. tiraven fletxes, no? Bueno, això també ho diu, però vull dir, en la frase en si... Vale, Vale? vale. Jo no volia ofendre ningú. No fes a ningú, vale. Vale? Jordi, presenta la teva secció preferida. Hòstia, m'encanta aquesta. És tard i vol ploure. Això vol dir que ens en anem. Senyors, hem intentat fer un programa curt, no ho hem aconseguit. Sempre fem 1 hora i 20, és que no pot ser això. I no ho hem aconseguit. Hosti, és que... Vam dir 1 hora del programa. I crec que el més curt, sí, té 1 hora i 5. Però n'hi ha algun que té 1 hora i 23, 24. Els 2 últims se'n van a les 23-24, d'un altre cop. És que ens allarguem molt, no sé què fem, però ens distraiem. I intentem tallar el tema... Mira el que està passant ara, no? Intentem tallar i no hi ha manera. Que és pitjor. Jo crec que el dia que tinguem el regidor ens dirà, va, prisa. Bueno, senyors, no sé què. Doncs vinga, farem el mateix. Però cut out. El que dèiem, mamífers o espècies, qui ens estigui mirant, Cuideu-vos. ens veiem la setmana que ve. Sobreviviu. Apa-li! Adéu!